aquells que la facin servir i anar ben agraït conforme als vostres manaments i a la vostra voluntat, perquè és que nostre, la benedicció de Déu, omnipotent Pare, Fill, Esperit Sant, que vagi sobre vosaltres i que romangui per amb vosaltres. Amén. Bravo! Gràcies al Damià i a la seva família que els ha estat, perquè aquesta sènia, si recordeu, vosaltres que sou més joves que jo, jo hi vaig jugar molt amb aquells avellaners que havien allà al costat de l'ADF. Se'n recordeu allà, aquells avellaners? Allò era Patadero. Patadero, molt bé. Doncs aquells avellaners eren molt bonics, jo hi feia cabanyes, eren molt grans, eren molt bonics. Jo sempre m'havia recordat que havia una sènia. I des d'aquí va ser a Castelló, amb el Guirro, amb el Josep Soler, amb molta gent, vam recuperar l'any passat la sènia de dalt de l'animal i esta d'això. Li vam demanar que el casat digués que la mia, no?, que és seua, i ens va dir que volia ficar una placa dient com conforme que el casat, que ja ens passa tot el territori, que també li havíem agafat la sènia.